el repte. Els títols universitaris oficials requereixen una avaluació externa per tal que els seus programes d'estudi puguin ser reconeguts en tot l'espai europeu d'educació. Aquesta avaluació, a Catalunya, la du a terme l'Agència de Qualitat Universitària, a partir dels informes enviats pels diferents centres acadèmics que, en molts casos, no disposaven de sistemes propis de garantia de qualitat, ni de l'expertesa necessària, ni de les pautes de treball o els recursos suficients per encarar-ho de manera eficient. La proposta de millora. La Universitat Pompeu Fabra ha dissenyat una aplicació informàtica per a la generació automàtica dels informes necessaris per avaluar els títols universitaris. Desenvolupament del projecte. L'eina nodreix tot el procés d'elaboració dels informes amb elements de suport com els textos d'ajuda que faciliten omplir cada apartat, la introducció de la informació dels serveis centrals i la incorporació automàtica d'indicadors. D'una altra banda, els usuaris dels centres es beneficien d'avantatges com l'automatització de les dades, el seguiment i revisió virtual dels informes de l'Oficina Tècnica de Qualitat, els avisos automàtics dels canvis i terminis i la monitorització de la vigència i expiració de les propostes de millora. El valor públic que genera. Les universitats reten comptes a la societat mitjançant la presentació constant d'informació als òrgans avaluadors que asseguren la qualitat dels ensenyaments. L'aplicació dissenyada facilita l'elaboració de la documentació de manera més eficient, racional i econòmica i permet fer un seguiment més acurat de les propostes de millora dels estudis.